Soc el Joan Montaner, soc neuròleg de la Vall d'Hebron i soc el director del grup de recerca en malalties neurovasculars de l'Institut de Recerca de la Vall d'Hebron. L'ictus és una malaltia molt greu. Penseu que és la primera causa de mort en dones a Catalunya. L'artèria del cervell es tanca, llavors no arriba sang, amb la qual cosa, si aquesta oclusió dura molt de rato, els malalts tindran la sintomatologia, tindran el que anomenem un infart cerebral, la sintomatologia d'aquesta àrea del cervell. La gent es quedi, per exemple, sense poder parlar, sense moure mitja part del cos. A la Vall d'Hebron hem tingut l'oportunitat de participar en l'estudi més gran que s'havia fet fins ara al món sobre genètica de l'ictus. Penseu que hem pogut, entre més de 14 cohorts de tot el món, posar junts, diguem, més de 72.000 malalts. Hi ha diversos tipus d'ictus i, de fet, la recerca que estem fent també va en la línia de demostrar que des del punt de vista biològic, genètic, aquests ictus que abans ficàvem a la mateixa bossa són una mica diferents. I la sorpresa ha estat que no és que hagin trobat gens que són de l'ictus i no són de la gent que no ha patit un ictus, sinó que hi ha gens específics de cada tipus de subgrup etiològic. No podem seguir parlant de la mateixa malaltia, sinó de malalties dintre de l'ictus. La gran importància per nosaltres com a neuròlegs és que això ens obre les portes a tractar possiblement diferent en el futur amb aquests malalts. Si coneixem cada un dels gens propis d'aquesta malaltia, cabria la possibilitat, des del punt de vista terapèutic, de donar unes drogues específiques al nostre entorn. El fet de que tinguem un hospital i un institut de recerca tan a prop fa que aquest tipus de recerca translacional, clínica, es pugui portar a terme amb un grau de competitivitat altíssim. Jo vaig estudiar Medicina a la Facultat de Medicina de Càdiz, jo soc d'allí, d'una universitat petitona, i quan vaig acabar realment tenia que triar una especialitat mèdica. Ja allí a Càdiz, quan feien pràctiques, he de reconèixer que una sèrie de malalts amb malalties neurològiques, en aquell cas amb una malaltia que es diu Huntington, que realment és dramàtica, molt, molt greu, familiar, em va fer que pensava moltíssim. No tenia cura, semiològicament i clínicament era força interessant i bueno, vaig tindre clar que volia fer neurologia. Al fer la residència vaig veure que atendre els malalts era molt divertit, molt, bueno, donava molt retorn, però també pensava que la recerca, l'intentar no curar un malalt, sinó curar a una malaltia, era un repte molt, molt important i això em va fer, pues, intentar fer un altre tipus de recerca.